Passem a votar l'acte. Vots a favor? Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia és la constitució de grups polítics i designació de portaveus. Per part del Partit Popular, el que es presenta la composició del grup, Vicent Rivera Lladorra, Rafael Calabuig Biosca i Alberto Segura Úbeda, i es proposa com a portaveu a Vicent Rivera Lladorra i com a suplent a Alberto Segura Úbeda. I per la part de Compromís, el grup el formem... fica Alberto. Sí. Sí, tú no vas a decir. Pero que puede cambiar de cosa, ¿no? Com a suplent i ja està, no té més història. Per part de Compromís, el grup el formem Julio Escallín, Lourdes Mico Dolçà, Sergio Guardera Úbeda, Ana Torro Pons, en aquest cas el portaveu del grup seria Sergi Guardera Úbeda i el suplent seria jo mateixa. Bueno, el següent punt de l'ordre del dia és la publicitat. El següent punt de l'ordre del dia és la periodicitat de les sessions del ple. Seguint un poc la tendència dels últims anys, es marca les sessions ordinàries una vegada cada trimestre. El que sí que fiquem que sigui l'última setmana de cada mes del trimestre. Antes estava l'últim dilluns de cada mes, però com sempre sol coincidir en el plenari de la Mancomunitat, deixem obert que sigui qualsevol dia deixar l'última setmana de l'últim mes del trimestre i així no tenim que estar barallant-se en la Mancomunitat. Les sessions extraordinàries quan es consideren preceptives. I això és el que es proposa al plenari i si hi ha una cosa que vulgueu comentar i si no ens passem a votar. De cada trimestre, ¿no? Sí, un ordinari cada trimestre. Vull dir... Quins mesos serien prefijats o...? No, 4 ordinaris a l'any. I sempre, vull dir, gener, febrer, març, juny, setembre i desembre. El que sí que fiquem és que en l'anterior legislatura fiquem un dia concret, que era l'últim dilluns i tal, però que coincideix que sempre sol haver el plenari de la Mancomunitat, més o menys per ahir, però no prefijar un altre dia... No, ho deixem la setmana oberta i així de dilluns a divendres qualsevol dia podem... Més o menys reduir. Sí, l'horari normal, anem a reduir, si és a nivell de tal... Que el dijous no siga, en temes laborals, però llevar el dijous... Passem a votar, vots a favor? Bueno, el següent punt de l'ordre del dia és la creació i composició de la Comissió Especial de Comptes. En aquest cas, caldria nomenar que vosaltres nomenareu el vostre representant, que suposa que seràs tu, Rafa? De la Comissió Especial de Comptes. Sí. I per la nostra part estarem Lourdes i jo. Aquesta serà la composició de la Comissió de Comptes. Podem? Vaig a favor? Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia és nomenament de representant de la corporació en els diferents òrgans col·legiats en què hagi d'estar representada la corporació municipal. La proposta d'aquest equip de govern és la següent. Nomenar representant de la corporació en la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida
als regidors Julio Escallín i Sergio Bordera Bóveda. En aquest cas, en el tema de la mancomunitat hi ha un xicotet de canvi perquè els estatuts són nous. Fins a l'anterior legislatura, diguem que el vot era ponderat, és a dir, per habitants i tal, Fontanars tenia 7 vots i tenia un representant, que és el titular, i un suplent. En aquest cas s'ha canviat ja l'estatut de la mancomunitat i cada poble té 2 representants. Són 2 representants que voten. És a dir, que ara Ontinyent té 2 representants que voten en el plenari, Fontanars té 2 representants que voten en el plenari. Sí que és veritat que podria ser que els pobles més grans com Ontinyent, Alleria, que crec que passen d'aquí a població, sí que poden demanar aquest augment de persones o de representants de la mancomunitat per a tindre més capacitat de vot. Però aquí és la diferència de l'anterior legislatura a la d'ara. És a dir, que antes hi havia titular suplent i ara són 2 representants que voten per igual. I té el mateix pes la població? Igual, sí. Vull dir, el vot dels 2 representants de Fontanars val el mateix que els 2 representants de Benigànim, per exemple, o de Boquerell. Fem votar tot complet o no? Però sí. Vale. Després, nomenar representants de la corporació en el Consell Escolar del Col·legi Públic Comte Salvaterra d'Àlaba, a la regidora com a titular Anna Torropons i suplent a la regidora Lourdes Francesc Micó. Micó Torsà. Així que no està mal. És que també cada món té un pare que sí. No, així Micó Francesc, ara m'has dit Francesc. Francesc Micó. Ara m'has dit Micó. Francesc Micó. Si està Micó Francesc, és Micó Torsà. Micó Torsà. Tu pare Francesc Micó? Micó Francesc. Som un mix, ja ho sabem. Entonces com és correcte? Jo, Micó Torsà. Correcte. Senyor secretari. Bueno, per això, després d'este imprevist, titular Anna Torró, suplent Lourdes Micó Torsà. En el Consell Agrari Municipal, per la proposta de compromís, el titular seria Sergi Bordera Bóveda i el suplent seria jo, Julio Escallín. Faltaria que vosaltres nomenareu a un representant. Estuvo antes en el Consell Agrari, però bueno, vale, pues sí. En la corporació del Consorci Provincial de Bombers, el titular seria Sergi Bordera Bóveda i suplent seria jo mateixa, Julio Escallín. En la comunitat general d'usuaris de l'Albinar Lopó, que és el de l'àuia de Villena, el titular seria Sergi Bordera Bóveda i el suplent seria jo, que seria Julio Escallín. En el COR, que és els residus, el representant seria jo mateixa, Julio Biosca, i el suplent seria Sergi Bordera. En Som Rurals, que és el grup que està format pel tema dels fons europeus, el representant titular seria jo, Julio Biosca, i el suplent seria Sergi Bordera. I en els fons de la solidaritat, el representant seria Sergi Bordera i el suplent seria jo, Julio Biosca. No sé si quedarà algun organisme que a posteriori tinguem que guanyar alguna coseta, però bueno, fins que no es creen i tal, no només. Vull dir, més o menys és la xulleta que tenim del 2015, però això, l'aprofitem i la nomenem. Cosetes que vulgueu comentar? Passem a votar. Vots a favor? Molt bé. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de la resolució de l'alcaldia en matèria de nomenaments de tinents d'alcalde i delegacions als diferents regidors. Sí, la proposta de l'alcaldia és nomenar primer tinent d'alcalde a Sergio Bordera Bóveda. Es dona compte i després el que seria la distribució de les diferents àrees que cada regidor assumiria com a seues. Julio, jo mateixa, les meves àrees serien urbanisme i territori, règim interior, infraestructures i benestar social. Lourdes economia i hisenda, cultura i festes.
Sergio Bordera Hueda, agricultura, medi ambient, parcs i jardins, turisme, esports, comunicació i la piscina, que entraria dins del que seria esports, però no sé què dir penjareta. I Anna Torropons, educació, joventut, sanitat i salut pública. Això és per donar-se per enterats. Després, reconeixement de dedicacions parcials de membres de la corporació i fixar les seves retribucions. En aquest cas es proposa una dedicació parcial tant de l'alcalde com del tinent d'alcalde, d'un 37,5 de la jornada, que serien unes 15 hores, tant per l'alcaldia com per el regidor Sergi Bordera. En aquest cas, la retribució mensual bruta que se li assigna a l'alcaldia seria de 480 euros bruts i al regidor Sergi Bordera seria de 420 euros bruts al mes. Alguna cosa que vulgueu comentar? Sí. Si ho faig de vosaltres, de 15 hores per tota la feina? No, però no n'hi ha pas més. Realment no n'hi ha pas més. Conforme vagi millorant la situació i tal, la idea sí que és augmentar un poc més de dedicació, però en el pressupost que hi ha, vull dir, no és que només fem 15 hores, sinó que cobren 15 hores. Però sí que és veritat que la idea és que hi haga un tàndem perquè dues persones puguem abarcar molt més i puguem tallar més feina, vull dir, anar més sots, però que la idealitza, vull dir, que hi haga dues persones un poc que tinguin aquesta dedicació i que puguem arribar a més jocs. Passem a votar. Vot a favor. I per últim, l'últim punt de l'ordre del dia és delimitació i proposició d'emplaçament per a ús de foc o artefactes pirotècnics en sòl forestal limítrof o a una proximitat inferior a 500 metres de terreny forestal, per a que siguin inclosos en el registre d'emplaçament d'actes i festivitats tradicionals que poden utilitzar foc o artefactes pirotècnics. Tot això és una parafrà, és molta lletra. Al final ve motivar per una llei que es va crear des del 95, crec, modificar en el 2016 i tornar a, no modificar, però que es van solventar algunes coses de l'any 2000, final 2018, principi del 19. Així la qüestió està en que tota activitat que tingui a veure amb el foc, sobretot pirotècnic, de festes, si la recordeu l'últim pleno que vam tindre en maig, va ser l'últim o l'últim, no recordo, vam passar per plenari el que és la declaració de les festes com a d'interès turístic, per a poder inscriure-les en el registre. Poder inscriure-les, no, proposar com a festes de declaració turístic per a que per passar en València i diguem que tingui aquesta consideració, que això és una part del procediment que té que fer-se per a aprovar, en aquest cas, el que és la plaça i el que és on normalment triem el castell, que està més arriba a pagar el cementeri, com a emplaçament legalitzat i donar d'alta per a tirar les mascletes i els castells. Això té que veure que tant la plaça com el carrer Major com la zona del polígon de les naus artesanals està a menys de 500 metres de massa forestals. Tenim dos masses forestals, que és l'Antilagar i el Panterre. Aleshores, la normativa primer que dia que a menys de 500 metres no es podia tirar res. No es podia tirar res. Es va modificar la llei per a que totes aquelles festes d'espoles tinguin una tradició i tal, fent el procediment de declarar els d'interès turístic, tingueren la possibilitat de poder tirar aquestes mascletes o aquests correfocs o aquestes ambaixades entre bucs, per exemple, a menys de 500 metres forestals, sempre i quan, que això és molt important, no estiga declarada l'alerta 3. És a dir, el procediment és el següent. Fer tot el treball per a poder demanar la declaració d'interès turístic les festes que creguen convenient. En aquest cas, Sant Antoni, festes les xiques i les festes patronals. Al mateix temps, aprovar si el lloc on es tira la pólvora, quan es desenvolupa la festivitat, està a menys de 500 metres de massa forestals, aprovar per plenari el que seria la zona on es dispara.
en la descripció de totes les activitats que es fan. És a dir, no sols de les festes que engloba aquesta zona, sinó el que es fa. Per exemple, a Sant Antoni és enginyer, es té que dir que en la plaça es fa la foguera, que es fa la sorta de coets, la festa de xiques, la festa que es fa, on es tira la mascletà, on es tira el castell, i les festes patronals estem parlant des de les trabucs de dilluns i les ambaixades de dilluns i diumenge, a la mascletà del dilluns, al castell de dilluns. Aleshores, com tot això està a menys de 500 metres de massa forestal, tenim que passar pel plenari, aprovar aquestes ubicacions com a que són les que nosaltres volem per a poder tirar pólvora, on estiga a menys de 500 metres, i si s'aprova l'interès o la inscripció de la festa d'interès turístic. I ens aproven inscriure el que és la ubicació en el registre que està fet per a inscriure les zones, aleshores sempre podrem tirar el que sempre s'ha tirat, complint el procediment, que és que tens que fer cada vegada que fallis un acte, foguera Sant Antoni, mascletà de festes, tens que sol·licitar no, tens que fer una declaració responsable de l'acte que vas a fer, comunicar a la Direcció Territorial de València, especificar les mesures de prevenció durant el muntatge de l'activitat, i a posteriori, quan s'acaba l'activitat, la foguera, la mascletà, les ambaixades, un tècnic d'Ajuntament té que fer un informe final que certifique que diguem que està tot correcte, que no hi ha cap problema i que s'han pres les mesures adequades, inclús que, per exemple, que tot el que és al voltant de la massa forestal s'ha patejat, vull dir, s'ha anat a veure que no hi ha cap problema. Una vegada estiga això, el tècnic fa l'informe corresponent i tens que enviar aquest informe a la Direcció Territorial perquè ells reben la informació. Si no complixes tot això, te poden llevar. Però el primer de tot és poder-ho, diguem, entre cometes, legalitzar la zona per poder tirar un coet, una traca, quan estigues a menys de 500 metres de zona forestal, que estigues espantar i tal. Si ho aprovem, ens ho agarren, ens ho accepten i tal, però, per exemple, en festes o en la Immaculada, en les festes de les xiques, si el dia d'antes que deixen les alertes, el dissabte per l'esperar, per exemple a festes xiques, o el dilluns, el diumenge de l'ofrena, si tenim tot això legalitzat, però declaren alerta 3 pel dia següent, no podrien tirar ni el castell ni la mascletà, aunque ho tinguin tot legal, perquè en alerta 3 se suspèn tota activitat. Tampoc. Qualsevol activitat que tingui que veure amb el foc i la pirotècnia, que tens que tindre legalitzat el joc, però sempre en alerta 1 o alerta 2. En alerta 3 ja descartat, inclús en alerta 1 i alerta 2 podria haver algun condicionant, però en principi no té per què passar res. Però sí que és de veres que, a pesar de fer tota la feina d'aprovar-ho i inscriure-ho, tens l'espasita damunt que si declara alerta 3 no pots fer-ho. Aleshores, en les festes d'enguany ja vam parlar, en la comissió de festes ja li van transmitit la possibilitat de, a banda de que l'Ajuntament falla tot això perquè on s'ha tirat sempre la mascletà i el castell pugui tirar-se, poder buscar alguna ubicació que estiguera a més de 500 metres de massa forestal perquè ahir, a no sé què part que hi haguera, alguna condició climatològica extrema, aunque estigues en alerta 3, sí que es pot disparar, perquè estàs a més de 500 metres de massa forestal, sempre que no hi passarà. O pensa d'algun lloc? Pues sí que han passat alguns jocs, perquè l'única zona que diguem que dona és l'extrem sud-oest del poble. Ahí sí que complim el que seria Panterri, Gilagar, i si tenim en compte també que té que haver una distància de 250 metres mínim a qualsevol instal·lació de depòsit de combustible, en aquest cas el depòsit de gas. Entonces, hi són dos ubicacions que sí que complirien. Una és darrere de el que és el carrer Josep Renau, crec que és, l'últim del poble, on fa molts anys estirava el castell. Ahir, que no són, ahir sí que estem a més de 500 metres i a més de 250. Ahir ja en algun moment ho vam plantejar, però
sincerament. Nosaltres també li diguem un poc de perill perquè hi ha més banca alrededor i és més fàcil que se mos pugui sentar un rastollet, però bueno, coses de la vida, ahí sí que pots tirar i dins de la plaça no. Bueno. I després, això el castell i la macetà, quan té la circumstància de que hi ha coet que cau a terra i clar, necessita que, no sé si està per llei o és una recomanació, però necessita que el pis que no sigui a terra, que estigui asfaltat. Per què? Perquè clar, si cau una mascleta ahí, la ona expansiva pot enviar una pedra a algú i fer-li molt de mal. El castell és diferent perquè és tot aeri, però sí que és de veres que ahí no crec que la mascleta es pugui tirar i una de les zones que jo he vist que podria ser, és incòmoda, seria o on va tirar-se este cap de setmana les ubicacions del castell de la mascleta van a canviar-se. No van a ser en la plaça perquè no mos deixen i serà en esta part, en la part alta del poble, perquè este trosset així, des del cantó de la casa de Gabriel fins a la rotonda, sí que estem a més de 500 metres de massa forestal. Val? Este de setmana no deixen? No. Perquè hi ha la normativa i impulsa que en la plaça tu no pots tirar perquè estàs al menys de 500 metres. Vull dir, ara ja... Si no estan a les No. Vull dir, quan tinguem això aprovat i ens diguen l'ok, entonces sí que podem tirar a la plaça. Però mentre això estigui aprovat... A veure, l'alternativa és jugar-se-la, però no. Ja dic jo que entre la teixa o 3 setmanes ja van tindre el dia. Aleshores, vull dir, quan estigui tot aprovat, sí, perquè ja tindràs la festa a declarar i el lloc registrat on té que estar. Tota la declaració responsable, l'informe tècnic, tot. I aleshores, sempre que sigui alerta 1 o alerta 2, tu en la plaça podràs tirar, a no ser que te diguin el contrari per alguna circumstància. En alerta 3, no. Este cada setmana el que fem és que la mascleta se passa així dalt, i el castell se tira en el mateix lloc, el que passa que ahir les nous artesanals donen la circumstància de que, depenent d'on te col·loques, estàs a 440 metres de massa forestal o a 500 metres. Aleshores, se plantella ahir en la part més separada de lo que és la massa forestal. Però bueno, és un poc farragós, estem tenint problemes perquè ja ens van demanar subsanació de documentació per a declarar la festa de les xiques d'interès turístic i esta setmana, o el divendres passat, van entrar també petició de subsanació de la declaració de Sant Antoni i del carrer i de les festes patronals. Perquè al·leguen que no hi ha prou documentació que acredite de l'interès turístic perquè no hi ha molta publicitat en premsa. Vull dir que no hi ha molt de retall de notícies d'algun periòdic que diga en Fontanars han fet festes patronals o Sant Antoni. Nosaltres vam fer la memòria, vam enviar documentació, vull dir, a veure, és com tot, vull dir, la notorietat que tenen les falles no la té Fontanars, però el que estan en la consiglia també té que tenir un poc de consideració en aquest sentit. Però bueno, estem en ello perquè per salvar aquest primer entrebanc, que és que accepten la festa com a d'interès turístic i al mateix temps aprovar això. Si no declarem d'interès turístic aquestes festes, pues no podem passar, no podem. Perquè vull dir, perquè es pugui fer això de la zona que estigui a menys de 500 metres, la festa té que estar inscrita o té que estar declarada d'interès turístic. Quines possibilitats de que la declarem? A mi, si no declaren les Fontanars es queda mig País Valencià sense festes, vull dir, perquè al final pobles com Fontanars de 1.000 habitants en festes que tenen la seva història, el seu arraigo, però potser no tenen aquesta publicitat que poden tindre altres pobles. El que passa que, com tot, sempre tropeces en tècnics que són més, no sé, veuen més el context general i altres que només veuen la lletra de la llei. Doncs estem en ella. També dic que hi haurà un tècnic de l'Ajuntament que revisarà després de... No, que té que fer un informe, té que firmar un informe, sí, i té que fer un informe, certificar que les mesures que nosaltres hem proposat abans de l'acte s'han fet com toca i després que diga que la massa forestal colindant s'ha inspeccionat, que no hi ha ningun problema i que per tant... Pues uno dels tres que tinguem nosaltres a l'Ajuntament. Vull dir, el tècnic forestal, l'arquitecte, o buscar una assessoria externa, vull dir, una empresa externa, però bueno, el procediment, la llei està molt clara. Després ja no sé si seran més permissius o menys permissius, no sé, perquè al final, quan comencem a enviar tots els pobles informes a la direcció territorial,
hi ha 40 tècnics per al final, en principi tenen que contestar-te, vull dir que... Però bueno, i la llei ho fica molt clarament, vull dir, quan tu demanes tot això, per tirar, com que ho tingues bé, vull dir, si no te contesten, el silenci administratiu s'entén negatiu. Aleshores, vull dir... I després, els correfocs i les cordalles... A veure, nosaltres hem inclòs correfocs i cordalls, val? Per exemple, els ambaixades també hem inclòs el que arriben fins a la plaça, perquè t'he dit, només arribar fins on arriba. El carrer Major que es queda a 500 metres, la part de dalt un poquetet, la plaça en principi no. Nosaltres ho hem inclòs tot, perquè hem fet descripció de la festa i de les diferents activitats que es ven a cap. Correfocs, cordar, si es fa o no es fa, però tu, diguem que tu tens que passar tota la informació, perquè ells, diguem, sàpiguen tot el que es fa. Després, si tu fas l'acte, tens que fer la declaració responsable, tens que dir-los, vaig a fer-ho, si no fas l'acte, no tens que comunicar res. Però sí que tens que replegar tot el que fas. Vale? Però bueno, és un poc farragós, la normativa és molt, no sé, molt estricta i bueno, tenim que passar per així. I cobrir-se les esquenes també és important. Però existeix, també la Plana Comissió de Festes, la possibilitat de sondejar, de buscar zones que pogueren donar per a estar tranquils, perquè ja t'he dit, vull dir, perquè això que ho tinguem aprovat, si el diumenge entre les 5 i les 8, a les 8 es publica, però entre les 5 i les 8 se decideix si hi ha alerta 1, 2 o 3. Doncs podria passar el cas que tinguem això aprovat i el dia de la feina dir, mira, demà ni hi ha Marfeta ni a Castell perquè hi ha alerta 3. Si estàs fora de 500 metres forestals, en principi no hi ha cap problema. Podem dir també que fins avui s'ha fet tot i no passa més. Sí, està tot informal i tal. El que passa que la normativa és molt clara. No vols dir què està passant a cada acte que es fa, però en aquest cas tenim la sensació que tot el terreny no passa res. Sí, però que la normativa és molt clara. Marca el que hi ha que fer i és per tot igual, vull dir, per tots els pobles. Vull dir que les excepcionalitats després ja... Però de moment la normativa diu que per poder-ho tindre tot bé i el camí és l'ICE. Després ja el desenvolupament de la llei ja veurem com funciona. Passem a votar. Vaig a favor? Molt bé. L'últim punt del dia, després i preguntes, jo només comentar-vos que en principi la setmana que ve començaran les obres del pati de les escoles velles, en el qual farem una instal·lació més de parc, més ajardinat, de jubilats, en el qual fem una reforma de lo que és l'espai de jubilats, sobretot l'accessibilitat d'aquest local, els diferents aseos, els adaptem, i també començarà l'obra de l'escoleta, en el qual soterrarem la línia elèctrica que hi ha per la fatxada, sanejarem la fatxada i també farem algun arreglo per dins. I això començarà, si no la setmana que ve, doncs a l'altra, però està millor. I res, les obres de l'Ajuntament ja s'han iniciat aquesta setmana, en principi està previst que duren 4 mesos, per això estem ahí en el passeig de l'Ombria, i el significat de l'obra de l'Ajuntament és fer-lo un edifici accessible, ficar-li ascensor, fer-lo accessible en totes les diferents plantes i dotar-lo de major eficiència energètica, que sí que la planta on estava el saló de plens sí que estava canviant les finestres i tal, però la planta de baix no, i per tant hi ha pèrdua d'energia i sobretot la planta de l'arxiu sí que per el pes de l'arxiu sí que estava ja en una fase un poc perillosa i fem un reforç estructural d'aquesta planta perquè és on més pes carrega l'Ajuntament. També fem una redistribució d'estàncies. En la planta baixa que hi ha ara més o menys està igual, però creem un despatx més per el tema dels tècnics, però que més o menys la recepció es queda igual, al costat es fa un despatx més i la part esquerra es queden igual. Ahí s'ubica l'ascensor que pujarà hasta la segona planta. La primera planta, el que era el sala de plens, es transforma en un despatx d'alcaldia i s'amplia despatxos per tindre una zona de despatx més gran dalt per secretaria, administració i comptabilitat i una part també del que és el despatx d'alcaldia. I en la segona planta, que era el famós pis del secretari,
que era on estava l'arxiu, es fa un reforç estructural, es fa tot diàfano perquè hi haga més espai per al treball de l'arxiu, de l'arxivadora, i després ahí s'ubica el que és el saló de plens. El saló de plens recau a el que és el carrer Major, que és el quarto que hi ha quan entres a mà esquerra, i del final, que és on està la màquina del rellotge, que es queda ahí, això es quedarà ahí. I bé, això principalment és dotar-lo d'una millora energètica i l'ascensor, i així l'edifici ja serà del segle XXI. I per la meva part no tindré més a dir. Cosetes que vulgueu comentar vosaltres. Bona vesprada. El tema és el del Corpus, per exemple, que va ser la festivitat de l'Ajuntament. El tema de donar, fer extensiu a lo que són els consellers, es considera el que es va fer este fin de setmana o ha sigut un error o què és el que tenim que fer per tindre-ho en compte? O quin criteri té que tindre l'Ajuntament en les festivitats aquestes? Bueno, el tema este és el següent. Nosaltres, en principi, considerem que com estem en un estat aconfessional, que és l'article 16 de la Constitució, té que haver una separació clara entre el que és l'Església i el que seria les administracions públiques. En aquest cas, nosaltres som conscients que estem en un poble que moltes celebracions van arraigades més a la religió o la tradició. Això per un costat. Per altre costat, jo sí que hi ha hagut sempre tradició oral de que el corpus sempre ha escut de l'Ajuntament, però jo no ho he vist escrit en ningú paper, en ningú document que acredite que el corpus és de l'Ajuntament. És més, si n'hi haguera que nomenar algun dia de l'Ajuntament, tal vegada seria més propici nomenar el primer dia que es va conformar el primer Ajuntament democràtic, després de les eleccions municipals de l'any 79. Jo no he trobat res, ningú document que diga que l'Ajuntament en plenari de dia de tal decreta el dia del Corpus, dia de l'Ajuntament. Sí que hi ha una tradició que s'ha seguit durant molts anys i que nosaltres havíem seguit. Nosaltres, la nova corporació, el nou equip de govern, hem plantejat certes coses i la decisió que vam decidir era que el Corpus és una festa catòlica i que no hi ha ningú problema, però que no entenguem que sigui el dia de l'Ajuntament. Altra cosa és que si es troba un document, un external que diga que en plenari i tal i qual, estudiarem la possibilitat i ho podrem a plenari per poder debatir si és o no és o tal. I això és la primera. Després, nosaltres, com a comunicació de l'Església, no van tindre les actes i tal. Sí que és de veres que per WhatsApp i tal van dir, si tinc gent a presó que vulgui vindre, que vinga. A les festeres anem a fer el mateix. Anem a comunicar per WhatsApp, que nosaltres, des de l'Església no m'ho arriba res, sí que ens han arribat el que és el programa d'actes de les festeres i els quintos i anem a acompanyar-los, tant el diumenge en la replegar, casa per casa, i en la seva missa, i després en la processó. Però sí que és de veres que la idea és un poc complir el que la Constitució diu, que vam prometre que la compliríem com vam agarrar l'acte de regidor el 15 de juny, i sí que hi haurà algunes festes que l'Ajuntament, com a equip de govern, no acudirà o no estarà representat, no per estar en contra de res, sinó per aquesta separació d'Estat i Església, sense cap problema. El que vull dir és que no hi haurà comunicacions? Sempre i quan que nosaltres no ho comuniquen, i sempre en aquest cas no va haver comunicació per part de l'Església. Aleshores, jo a la persona que sempre em pregunta si fer el saluda, jo li vaig dir no fer el saluda perquè jo no tinc comunicació per part de l'Església. Aleshores, però sempre hi ha una comunicació. Jo de l'Església sempre, del senyor Rector, que estiga regint l'Església, sempre he rebut una carteta o una comunicació, aunque siga verbal. En aquest cas no van rebre ninguna comunicació, per tant, no és un acte que organitza l'Ajuntament, per tant... És que, jo el que vull dir és que si hi ha comunicació, ja decideixes tu si vas o no vas. Però si no hi ha comunicació,
no sé, és com dir, què fem, anem, no anem? Quan tu mira que vosaltres no veu anar ningú, i anem nosaltres, és un exemple. Entonces, com el sents ahí? És un poc, estàs per el joc o com ho veus? Entonces, claro, tampoc volem arribar a una situació de tindre que estar ahí, anem, no anem, què faran, què farem, no sé, per almenys una comunicació de dir si anem o no anem, o per almenys de dir si s'anirà o no s'anirà. Perquè, claro, si m'imaginen que per matí no vam anar al Bertelló sol, després, pues, ja vam veure que sí que va costar, però és un poquetet, no sé, no saber-ho. Si ho saps, pues, per almenys ja tens un poquetet un poquet de comunicació, parles, no de acercar. És el que... Comunicació hi haurà, vull dir, no que siga verbal, per WhatsApp, però sí que sabes que t'he dit. Sí. Sí, però no hi ha que perdre de vista que la idea és, per això, vull dir, aquesta separació de l'Església i l'Ajuntament, que nosaltres les tradicions les anem a mantindre, l'acudirem, però sí que és de veres que en aquest cas aquesta llegenda, perquè jo no ho he vist escrit, de que és el dia de l'Ajuntament, doncs considerem que no. Sí, però això que podíem debatre... No, però que podíem debatre-ho en plenari i dir, bueno, doncs anem a fixar quin dia és l'Ajuntament. Aleshores, jo t'he dit que vaig més apropiat, l'any 79, quan va crear el primer Ajuntament democràtic, després de 40 anys que no hi ha eleccions democràtiques, potser seria el moment de dir, mira, este és el primer Ajuntament democràtic que es va crear en Fontanars, van haver altres anteriors, però en aquestes circumstàncies, després de l'època de la dictadura i tal, aquest dia seria, però seria un poc de dir, bueno, anem a debatre i anem a aprovar en plenari quin dia considerem que seria de l'Ajuntament, però i jo, i t'he dit que a mi m'agrada molt revisar la documentació i tal, no he vist ningú paper que diga fulanito de tal va aprovar que tal dia era, és més una tradició i fins l'any passat jo vaig anar, que jo no tinc cap problema, però sí que aniria potser com a títol personal. La corporació municipal ja va manifestar que tenen la llibertat d'acudir o no acudir, perquè no és la seva obligació, perquè la seva obligació és complir la seva feina i encàrrec com a regidors i després seguir el que dictamina la Constitució d'un estat confessional, que l'article del paràgraf 7 diu de la col·laboració entre Estat i Església, però jo dic que podem tranquil·lament debatir-ho o parlar-ho així i dir, bueno, anem a proposar un dia d'Ajuntament. Sí que és veritat que aquest dia d'Ajuntament, tal qual està pensat el corpus, ha caigut un poc en desús, perquè antigament estava, l'Ajuntament duia la banda de música, es convidava a la banda de música, al cor, i això de fa ja molts anys que ja... I això també potser ajuda perquè aquest dia veia per aquí un poc de que més que el dia d'Ajuntament, dia del poble en general, no? Això també, perquè el tema econòmic... Sí, està clar. No el va llevar per gust. No, que no dic. Que era no sé, per l'Ajuntament en aquest moment li veia molt mal, hasta si són diners, en les paraules, entonces va ser per això. No va ser per llevar per gust. Que està clar, però què passa aquesta setmana? Com nosaltres tenim el programa que ens han enviat les festeres i els quintos, nosaltres comunicarem que això a les 11, no sé si és a les 10:15, 10:15, no recordo. Ja direm, especificarem en quin ajuntament és, perquè com l'Ajuntament del de baix estan obres, però quedarem allí i això sí que ho farem extensiu, d'anar a per elles i a per ells. 10:30? La recollida? Vale. I després per això acompanyar-los en el seu acte i acompanyar-los en el procés. La replegada de les festeres també és un acte religiós i també és un acte popular, és una tradició. L'acte del corpus de l'Ajuntament és un acte religiós i un acte de l'Ajuntament. Jo crec que conservar les tradicions, independentment de les persones de cada un, són importants. També has dit molt bé que hi ha separació de tot l'Ajuntament, en aquest cas de l'Església, d'escut de futbol, de separació d'escut de tenis, de tot. La separació de tot perquè no té aquesta lligada, sí que és evident. Però també és evident que el poble juga a futbol, juga a tenis, va a l'Església i té les seues inquietuds que són tan dignes com el que no les té. Entonces crec que hem d'acompanyar a tots i en tot moment el màxim possible.
crec que la tradició del corpus és molt bonica, crec que canviar la bateria crearia un pegot tremendo, perquè no és una tradició i que hi ha un acte des que estem en aquest moment, que sigui en aquest moment, i ja està. Crec que no hi ha poder de l'altre l'acte i ser tan bonic de la banda de música retegant l'Ajuntament i acompanyant l'Església, independentment de que el que vulgui anar i el que no vulgui anar o el que vulgui anar a l'Església, això amb tot el respecte, però a més de veres que quan convida des de l'Església o conviden des del club de marató o el club de no sé què, és que puguem fer que anar per acompanyar simplement al poble i ja està, no n'hi ha més. En ideologia, cada un que fa el que vulgui fer. Doncs no podem atendre, això ja és cada un el que crega. I vosaltres, com a equip de govern, en cal més, això està clar. Sí que és important, si no arriba a la invitació no es pot fer res, milagros no s'ho poden fer, mai millor dir. Però si hi ha invitació, perquè en teoria fer participar tot el grup i el que pugui el que vagi, el que no passa res. Sí, no, jo sempre que hi ha anat, en el mateix camí, no? Nosaltres anem, cada llei que un lloc estigui avui, l'altre... Sempre que hi ha invitació en aquest cas, s'enviarà. El que farà en aquest cas... No tenia una postura de no anar que m'havia entès jo quan estàs parlant. Home, tenim una postura de pensar certes actuacions o certes representacions de l'Ajuntament en certs actes religiosos que l'Ajuntament, com a Ajuntament, no tenim un paper, és un paper secundari. Si estiguem en un estat que es declararà catòlic i tal, per tant sí, però és que estem en un estat confessional. Jo sempre ho he dit, a mi si me conviden, jo sempre intento acudir a tot, ja sigui un acte de religió jueva, musulmana, assistent, jo sí, però com a corporació municipal la posició és aquesta separació de l'estat de l'Església i la llibertat de cada un de consciència de... Però vol dir que aquesta Església no li veu que són aquests actes o que pugui fer l'acte? Sí, de veritat això encara no ho hem definit, però la idea és explorar-ho en quins actes poder definir l'Ajuntament sí que estarà representat com a corporació municipal i quins actes diguem que serà més a títol personal, que sigui el regidor o sigui l'alcalde, però més com a títol personal. M'agradaria saber també que està clar, això està clar. La vostra postura i... Sí, està clar. Alguna cosa més que vulgueu comentar? O res, s'alça la sessió. Moltes gràcies per la vostra assistència.